Soc la Meritxell Txeca, el Hansel Netza i la Àngeles Ciscar, que estem aquí de la companyia Wilkie Tro, que venim a presentar l'Estruc Trans en trànsit, C'est ce qui se passe à notre insu. Estem aquí de residència, a l'Estruc, amb aquesta peça. Hem estat també a París, a la Menagerie de Verre, Fabra i Coats, i venim a presentar en estrena aquí la peça. Hay un grupo americano que se llama Los Swans i que aquest grup es vaig veure a un concert i em va semblar que és molt potent, és la música que utilitzem a la peça i és una música molt potent que vaig sentir que allò s'havia de ballar, s'havia de fer alguna cosa amb aquest tipus de música perquè simbolitzava el que per mi és l'apoteosis de l'estado de trance. I llavors va haver-hi unes ganes de partir d'aquesta música per començar a explorar què era en si... Els estats de transició. Exacte. Bàsicament, etimològicament, vam anar com a la base, a l'arrel, etimològicament què vol dir trànsit. Són els estats de transició, els estats límits de la vida, per exemple, el trànsit cap a la mort, els estats límits de la consciència, quan no podem més. I a partir d'aquí nosaltres, apliquem aquest concepte cap a la dansa. Aquest procés de creació també es va veure interromput per aquest gran període que ha estat els confinaments i el Covid, on tots nosaltres hem hagut de tancar, de plegar una mica les ales. En aquesta societat actual observàvem nosaltres que lo íntim s'exposa a les xarxes, no hi ha com una protecció d'allò més íntim. Nosaltres volem una mica xerrar de com compartir allò més íntim, què succeeix a la consciència. Entonces mi papel aquí ha sido un poco entender cuál era el mundo que ellos querían poner en escena, cuáles eran todas sus intenciones y aparte de eso tratar de ver qué estaban poniendo en escena. Entonces de alguna manera mi papel ha sido un poquito esa mirada exterior que les ha ayudado, digamos, a verse en el espejo y a entender qué estaban poniendo en escena y entonces comprenderlo y llevarlo a su máxima expresión sin ninguna vergüenza. Y sobre todo en el contexto europeo en el que estamos, o sud europeo, pues puede rechinar un poco, ¿no?